El Club Bàsquet Salou s'entrena fora de casa, concretament al casal de Riuclau, on hi treballa habitualment la DT Torreforta. Els salouencs tenen previst exercitar-se al Serrallo dimarts vinent. L'absència d'un pavelló gran a la capital de la Costa Daurada perquè el parquet del Milà està destrossat arran de les pluges provoca que el conjunt salouenc busqui solucions amb la complicitat d'altres municipis com Tarragona. No va ser fàcil encabir el sènior, ja que els horaris d'entrenament als recintes municipals estan atapeïts durant la tarda i també al vespre, però finalment va aconseguir-se trobar aquest espai. Es tracta així de la primera jornada de feina del Salou en una pista amb cistelles de garanties en dues setmanes, ja que les del CAP Salou són molt més limitades que les que s'utilitzen en bàsquet FEB. Tot plegat quan queden dos dies per al debut a l'Alep Plata contra el Mollet i a domicili.